El meu nom és Anabel de la Paz, tinc la sort de treballar i d'estar de responsable de l'arxiu, de la biblioteca i del patrimoni del Teatre Lliure de Barcelona. És una mica diferent, aquí veig que hi ha molta gent de museus, però nosaltres també tenim una col·lecció. El Teatre Lliure neix en l'any 1976 a la colla d'uns amics, es podria dir, amb una necessitat de crear un teatre molt diferent, i el que van decidir fer és unir-se i començar a crear un espai on tingués Ai, perdoneu. Ho faré com una conversa, perquè si no això de presentació és tan estrany. Què passa? Es reuneixen i comencen a crear una forma de fer diferent i busquen un espai. Tenim la sort que al Teatre Lliure, igual que es van reunir aquests amics, que eren actors, directors i una mica de tot, hi havia uns personatges molt importants, que hi havia un grafista, que és el Cesc Espluga, i després hi havia el Ros Ribas. Ros Ribas era fotògraf i el que va fer va ser fotografiar des del principi, dels primers anys, no només des de la primera obra, sinó una miqueta abans, quan van remodelar tot l'espai, que era la cooperativa del Teatre Lliure de Gràcia, estava allà fotografiant. Llavors tenim una col·lecció molt, molt, molt gran de fotografies que són el testimoni d'aquests anys d'aquesta institució. Explicar-vos també, per posar en context, que a les arts escèniques una de les coses que tenim és que és un art efímer i perquè quedi testimoni d'aquest fet artístic, o d'aquella peça, d'aquell espectacle, poques vegades queden coses. Queda el programa de mà o queda la fotografia, que la fotografia és una de les coses més importants i més visuals perquè fins als mitjans dels 80 no es va començar a gravar. Llavors la fotografia és un dels petits testimonis més valuosos que tenim als teatres, si tenim la sort de tenir-les, que ens permeten reconstruir aquell fet artístic que va ser efímer i va viure en un moment. Tal com us explicava, el Ros Ribas des del principi va estar fotografiant no només la primera lectura és aquella vegada que queda tothom per primera vegada per llegir el text, sinó tots els assajos i després la posada en escena, que és l'estrena i és tot. Què passa? La realitat de les col·leccions fotogràfiques a les institucions culturals. Segurament no només ens passa a nosaltres, també m'agrada compartir aquesta experiència perquè segurament us passa a moltes institucions. Tenim una realitat, la realitat és que tenim moltíssimes fotografies. En el cas del Teatre Lliure actualment tenim 40.000 fotografies. Això vol dir que aquestes fotografies tenim quasi 120.000 cares i personatges que surten en aquestes fotografies. I tenim un equip, en aquest cas, a la institució, el Teatre Lliure ja és unipersonal, estic jo catalogant, i jo crec que també és extensiu, aquesta realitat. Llavors, amb aquesta problemàtica, o no li vull dir problemàtica, sinó amb aquesta oportunitat, el que vam fer... Problemàtica... Li dic oportunitats, però problemàtiques m'agradaria dir-vos que quan cataloguem fotografies en l'àmbit de les arts escèniques ens trobem amb uns reptes una mica especials. Per exemple, la gent es fa gran, llavors catalogar... Per exemple, la Núria Espert té una fisionomia molt clara, però després tenim personatges que han canviat molt al llarg del temps i catalogar les fotografies dels primers anys era totalment molt difícil per un documentalista amb els coneixements que tenia fins a aquell moment. Més coses que trobem que ens dificulten, les màscares, que aquest és un exemple d'una fotografia del Ros Ribas d'Operació Ubu, de l'Albert Boadella, que tots estan dins d'unes disfresses i era impossible. Qui és qui? Qui és qui? La solució va ser quan fa 2 anys, 3 anys, ens van donar un fons FEDER al Teatre Lliure, teníem la necessitat i les ganes i amb tot el projecte artístic del nou director de treure l'arxiu i de posar-ho en obert. Vam començar a digitalitzar, vam posar una mica d'ordre i nosaltres actualment tenim 60.000 documents, vídeos, programes artístics, textos, fotografies... Ui, perdoneu, ja està. Tenim moltíssim material i fent aquest disseny d'aquest arxiu ens vam veure que les persones, que tenim unes 8.000 persones més o menys a la base de dades,
havíem de donar-los una cara. I com ho fèiem? Llavors us presentaré la solució, que és el Quid. El Quid el qui és qui, és una eina que vam estar dissenyant amb el Marc per ajudar-nos a catalogar i a reconèixer les cares i les persones que surten en aquestes fotografies. Sovint són actors i actrius, la majoria de vegades, però també després surten aquells que jo dic que són els invisibles, que són les persones, els tècnics, perquè en una producció teatral tu pots veure dues persones damunt de l'escena, però potser hi ha una vintena de creadors darrere d'aquell projecte. Us explicaré, us ensenyaré una miqueta l'eina, com funciona, perquè el que hem fet és ajudar-nos a la intel·ligència artificial i us ensenyo una miqueta Ara posaré un vídeo. A veure, sí, perfecte. Aquesta és la primera pàgina, la home, i el que aquí es veu, hi ha 3 formes de catalogar les fotografies. La meva favorita, hi ha 3 formes de catalogar, que són les cares per espectacles i després hi ha les persones. A veure... perfecte. Està funcionant ja? Disculpeu, és que el directe... A veure... Sí, no sé si està funcionant, Crec que no s'està movent el cursor. Vale, ara sí. Perfecte. Això és una fotografia Camí de nit, la primera obra que es va posar en escena. Doncs ara sí que ha començat. Sí, està corrent. Perfecte. Doncs explicar-vos que hi ha 3 formes de catalogar les fotografies o d'ajudar-nos a catalogar i identificar les cares. La primera és per cares, per espectacles i després per persones. Per cares, que és la més interessant, a mi m'agrada en especial perquè aquí a dalt veiem el número total de cares que encara ens queden per identificar, que són 21.620 i poc. Sí, però mica en mica. Com funciona? Per exemple, reconeixem una cara que coneixem, aquesta, jo la conec perquè he treballat amb ella, Carme Portacelli. El sistema, la poso aquí, el sistema el que em fa és buscar aquelles cares que s'assemblen a ella. Si tinc dubtes, puc veure la foto en el seu context. I veig aquí, això és molt important, aquesta llista és els participants d'aquell espectacle. Llavors jo dic, vale, doncs aquestes que jo tinc clares, aquesta és sí, segur, sempre hi ha dubtes, aquesta sí, aquesta no, aquesta és la Vida Sau, aquesta també, les poso aquí, perquè aquestes estan confirmades. A veure, alguna més? Per aquí no la veig, el sistema crec que ja... Mira, aquesta sembla que també, sí. Doncs la selecciono. La selecciono, comprovo primer si està. Sí, està. D'acord, és la Carme Portacelli en aquest context, en aquesta obra. La selecciono i el que faig és, a veure, assignar-li... Hi ha l'opció de buscar-ho a Google, el que passa que jo prefereixo sempre treballar amb aquella cosa que realment estic segura. La selecciono, l'assigno i la confirmo. D'acord? Amb un sol clic, 2 clics, 3 clics, acabo de catalogar un munt d'imatges. I aquí les tinc seleccionades, són aquelles que he fet. Baix surt una altra perquè ho havia fet prèviament. D'acord? Després, aquesta forma de catalogar per espectacle, a mi m'agrada fer-ho, aquí, a la segona, exacte, a mi m'agrada fer-ho amb els participants, és a dir, aquí convido a catalogar per espectacles aquelles persones que van participar a l'espectacle o bé que el van venir a veure, d'acord? Llavors dic, Imma Colomer, vas fer la nit de les tribades, doncs vine a catalogar amb mi. I el que fem és identificar només les persones que van participar en aquell espectacle. Aquí està l'analitzaran, aquí el sistema em diu, potser és l'analitzaran, dic sí, estic convençuda perquè de fotos de l'analitzaran hi ha moltíssimes, confirmo i ho catalogo. D'acord? Per acabar, hi ha un sistema... Després sí que com a resum tinc totes les persones que he fet i totes les fotografies que he identificat. Tot això es pot descarregar i s'ingesta directament a Coily i s'actualitza. Cada persona té una foto i si busquem totes les fotografies que ha fet un dels creadors, que ha fet, no, que surt,
o que surt amb algú, ho podem cercar. D'acord? Aquest és el Fermí Reixac, són mostres. Aquesta és l'eina que tenim al Teatre Lliure i vull passar a la següent diapositiva. A veure si sé. Perfecte. Què passa amb això? La intel·ligència artificial ens ajuda moltíssim. Que només un clic, és a dir, que puguin reconèixer quantes cares i que em faci aquesta cerca prèvia d'identificar quines són les cares similars, m'ajuda moltíssim. Però què ens passa? Ens passa que necessitem d'intel·ligència natural. Necessitem de l'ajuda d'aquells històrics o d'aquelles persones que tenim, ara ja m'incloc perquè ja començo a tenir coneixement, segurament més dels últims anys, però necessitem aquest tipus d'intel·ligència. Doncs aprofitar aquesta oportunitat per crear projectes. Per exemple, nosaltres en el Teatre Lliure el que hem fet és, de moment, de moment el que hem fet són dues estratègies, encara que són les primeres de totes. Primera, una que ja l'hem fet, és catalogar amb els històrics del Teatre Lliure, aquells que van participar des dels inicis fins al dia d'avui. Aquestes persones tenen moltíssima informació. Aquesta ja l'hem feta i ara us posaré un vídeo, un resum del que va ser aquesta trobada, i després el que volem fer al juliol és fer aquest mateix projecte, però ho farem al bar del Teatre Lliure amb tota la gent que treballa al Teatre Lliure, tots els productors, tots els tècnics, són les persones que coneixen, que treballen, que tenen contacte directe amb aquestes persones, ho han tingut. I a més, el que m'agradaria explicar-vos és que, i és un exemple del vídeo que us posaré ara, és que el fet, per això m'agrada el qui és qui, aquest nom, el fet d'aquesta aplicació, aquesta eina, és que hi ha un element de joc molt important. I no només de joc, sinó que és disparador de moltes històries i moltes anècdotes que alimenten la pròpia fotografia o alimenten el propi espectacle. Llavors, per què no aprofitar que estan jugant i estan començant a parlar de te'n recordes? Per alimentar l'arxiu d'aquesta visió, que no és tan documental, sinó que és més anecdòtica. Ara posarem el vídeo. Amb aquella mà, diu, digue-li al senyor diputat que si no sap qui soc, no cal que parlem. I va agafar la motxilla i se'n va anar. Però jo estic convençut que si existís el Fabià en aquests moments, tal com estan les coses i tot plegat, serien diferents. I un moment donat el cavall fa... Es va posar, se li van posar els ulls així i va començar a avançar els músics que estaven tots asseguts. Es van aixecar i es van anar tirant tots enrere cap a la paret i el català va començar a córrer i se'n va anar el cavall per allà. Ens trobem a l'acció número 2, que fem un homenatge a Fabià Puigcerver. El que hem fet és recopilar les fotografies que teníem a l'arxiu i gràcies a un sistema de gestió que estem provant, és una prova pilot sobre reconeixement facial, que hem intentat recopilar totes aquelles fotos on surt el Fabià i, a més, moltes d'aquestes fotos són inèdites, fetes pel Ros Ribas, que ens permet tornar a viure aquell moment tan efímer d'aquells primers anys del Teatre Lliure. Llavors, gràcies a tota aquesta feina i a través de la fotografia, el que ens permet és reconèixer una miqueta més qui era Fabià, com treballava i com acompanyava també els seus companys. Nosaltres, com a documentalistes, el que intentem fer sempre és descriure la imatge d'una forma objectiva. El que passa que ens quedem amb unes capes que potser no són suficients. Parlem dels objectes que surten, de les persones, si les podem identificar de qui surten, parlem del format, si és en blanc i negre, en color o inclús si és vertical o horitzontal. Però moltes vegades ens quedem amb molts interrogants de saber què més amaga aquella fotografia. El que hem fet aquí és intentar contactar amb aquelles persones que surten a la fotografia o inclús amb el propi Ros Ribas, que ens explica una miqueta més aquell context, aquell record, aquella anècdota que tanca aquella fotografia. I d'aquesta manera podem endinsar-nos al record del Fabià, al record del Teatre Lliure d'aquells primers anys a través d'una imatge.
Especialment aquesta m'agrada perquè són, com jo li dic, els invisibles del teatre. Són les persones que normalment no surten a l'escena i que estan treballant darrere de l'escenari. És una foto molt especial perquè surt el Ro Ribas, que és el fotògraf, que corrents es va posar el disparador i va anar corrents i es va col·locar aquí darrere. Fabià Puigcerver és el fundador del Teatre Lliure, ho dic per contextualitzar, un gran escenògraf i l'ànima, diria jo, del Teatre Lliure. A veure si torno a la presentació, només per tancar. Crec que després de veure, de tenir aquesta eina i de començar, la veritat és que estem immersos encara treballant amb ella, no? Ja us he explicat, vam fer aquesta primera acció aprofitant que era l'aniversari de la mort del Fabià, però després farem aquesta de la catalogació amb tota la gent del teatre. Reflexions que sorgeixen després de treballar amb aquest tipus d'eines i de treballar amb aquest tipus de documentació. Sobretot l'ètica, i crec que és molt important treballar amb serveis jurídics mà a mà, que podem fer amb aquestes fotos, que no podem fer amb aquestes fotos, drets d'imatge, sempre tenir com de la mà els serveis jurídics, buscar aliances, és a dir, parlar amb la gent de la casa, que són els que tenen el coneixement més interioritzat, el joc, plantejar-ho com un joc, el control de la qualitat també és important, fer com aquest, repensar, veure com ho fem, com controlem aquestes intervencions i després, això que hem vist abans, aprofitar que aquesta eina dispara molt de records per aprofitar-ho, recopilar-ho i alimentar el nostre arxiu. I moltíssimes gràcies. Teniu el meu contacte, qualsevol cosa.